significa aprendre, és bo i complet. les propostes són El poble. Màquina neta. Recollir les necessitats dels animals que té la gent de màquina. El col·legi. No toqueu els morals que els xiquets els ha costat. Silenci en el passadís. L'aula. Qui parla quan no toca, no parla quan toca. La classe neta és una meravella. El nostre logotip significa Que una persona no pot canviar tot el món. però tots units podem. I nosaltres volem un món sense cap desgràcia